que si ningú no me'l furta serà el títol del llibre el dia que el llibre siga llibre, que no sé quan serà. Tarongerars, camps d'hortalisses, séquies, camins i sendes, alqueries esparses, casups moriscos, marjals i marenys, canyars i fonts, bardisses, baladres, dunes vora mar, edificis, hotels, naus industrials, búnquers fluorescents, carreteres, asfalt, asfalt, asfalt. Els fums futuristes ens enverinen. Brindem. El temps trobat s'ha fet antic. La tarara sí, la tarara no, la tarara mare de la valle jo.